Treballar pel benestar de les persones grans, col·laborant la seva inserció a la societat i acostar-los la cultura i el coneixement, són els objectius de l'espai. Pues a l'espai faig història andorrana, faig català escrit, perquè evidentment parlar ja el parlo, faig informàtica i, bueno, i ara hem començat un taller creatiu. Pues, per exemple, a la CAS pues, ja no me tindré de desplaçar si necessito consultar alguna cosa, al banc, notícies, etc. Pues ja n'havia sentit a parlar molt, la cara al carrer i les amigues, i això em va animar a venir perquè el tipus d'ensenyança que fan s'adapta molt a la capacitat de cada un. Vam iniciar l'any 98 i bàsicament el que vam pretendre en aquell moment és que el col·lectiu de gent gran no es quedés aïllat davant de les noves tecnologies. Tot el tema d'internet, ordenador no, però tot el que era internet, webcam crec que ni se'n sentia parlar, era molt nou i la por que hi havia des de la Fundació Crèdit Andorrà és que aquest col·lectiu quedés marginat del que són les noves tecnologies de la comunicació i de la informació. L'espai s'ha convertit en una alternativa a les llars de jubilats. A partir d'aquí doncs, hem començat o hem fet el taller de teatre, tenim classes de català gràcies a la col·laboració del govern d'Andorra, fet xerrades jurídiques, fem xerrades tot sovint a nivell de dietista o nutricionista, fem història d'Andorra gràcies també a la col·laboració del govern. L'espai de la Fundació Crèdit Andorrà és un centre social d'activitats i formació. Està situat a Escaldes-Engordany, al carrer Josep Viladomat, número 17. L'espai té com a objectiu ajudar a persones de més de 60 anys a millorar la seva qualitat de vida mitjançant tallers i cursos. Un dels que té més èxit és el d'informàtica. A l'espai de la informàtica, els usuaris aprenen a fer anar l'ordinador, a navegar per internet, a tractar imatges i vídeos. Pues sí, perquè abans pràcticament pues, no el coneixia. I aquí, a base de vindre a les classes i tal, pues, hem anat aprenent una mica. Aquest és el taller de teatre de l'espai. El grup de teatre està aprenent a interpretar dalt d'un escenari. Cada membre es relaciona al taller amb altres usuaris. Les tècniques que hi aprenen estan millorant la seva qualitat de vida. El ventall de cursos i tallers de l'espai és molt ampli. Els majors de 60 anys, a més d'informàtica, poden aprendre català, anglès, història d'Andorra, a millorar els hàbits saludables, entre altres propostes. Per la senzilla raó de que quan era d'aprendre, no ens n'ensenyaven. Ara he tingut l'oportunitat de poder practicar i ho he aprofitat. És un curs molt indicat per a les persones que ja som grans i no hem tingut l'oportunitat d'aprendre quan era hora. Al llarg de l'any també hi ha un programa de conferències i xerrades. Les activitats tenen temàtiques culturals i de salut. Millorar la vida de les persones grans és el gran objectiu de l'espai. Els usuaris de l'espai compten amb un ajut molt especial. El d'altres persones que han passat pel centre en els més de 10 anys que fa que la Fundació Crèdit Andorrà ofereix cursos i tallers. Són els integrants de l'Associació de Gent Gran Voluntària, persones que donen tot tipus d'ajuda als usuaris i organitzen altres activitats al centre. L'associació AVIM vol dir Associació Voluntaris Informàtica i Mediateca. Utilitzem tots els recursos que tenim aquí a l'espai, organitzem sortides culturals, elaborem un butlletí trimestral, i en aquest butlletí tothom pot dir el que vulgui. La intensa activitat diària de l'espai és prova de la seva funció social. Amb gairebé 1.000 inscripcions anuals, l'espai de la Fundació Crèdit Andorrà s'ha convertit en un punt de trobada i de difusió del coneixement, de referència per a totes les persones grans del Principat i per a millorar la seva qualitat de vida. Perquè per nosaltres, quan arribem a la jubilació i no sabem què fer, amb què dedicar-nos, aquest és un refugi que ens ve de primera. L'espai. Gent feliç.